La plaça de l'Ajuntament lluny queda de sentir l'ambient faller. No fa olor a pólvora, ni s'escolta el tradicional senyor pirotècnic, pot començar la mascletà, perquè no hi haurà falles. Però els pirotècnics s'han acostat a la plaça per a realitzar una mascletà on reivindicar els seus problemes. Que reclamem? Pues que se mos ajuden poc. Nosaltres no volem res, se pot dir que és regalat. Demanem el que és nostre perquè havíem tingut una sèrie de gastos igual com si estiguem en actiu. I l'activitat ha sigut nul·la enguany, ha sigut mínima. Les empreses del sector asseguren que porten un any sense trets ni ajudes directes. Per això han fet coincidir el primer dia de la no mascletà per advertir de l'extinció de l'ofici. Si no se hace algo y se nos ayuda, pues que vamos a desaparecer. Y también he querido transmitir la necesidad que tenemos de trabajar, porque se puede trabajar de forma segura. Y no comprendemos el por qué no podemos trabajar. Deben de potenciar el uso de la pirotecnia, cumpliendo pues, con todas las medidas sanitarias, por supuesto. Una situació angoixant que admeten podria canviar-se. No obstant això, per part de les administracions no llancen els missatges que la pirotecnia assegura. Jo crec que és un del sector que pitjor l'està passant, perquè evidentment si no hi ha festes pues no hi ha pirotecnia i és impossible mantenir el seu negoci, no com passa en altres sectors econòmics de la festa. Nosaltres pensem que aquest sector s'ha vist exclòs absolutament de moltes de les ajudes que podrien fer que en aquest moment tan difícil pogueren aguantar i resistir, i el que demanem és un mínim de sensibilitat. En aquest ajuntament falta trellat, sentit comú i un poquet de valenciania. Estamos hablando de una de las patas de las fallas valencianas del patrimonio inmaterial de la humanidad. Es fundamental, absolutamente fundamental, las ayudas máximas por parte de la administración que tenemos aquí detrás, del Ayuntamiento de Valencia, pero no podemos olvidar bajo ningún concepto ni a la Generalidad Valenciana ni tampoco al Gobierno de España. Una manera de fer soroll i deixar clar que si no es prenen mesures pronte, l'ofici desapareixerà.